Si tens por de perdre el teu dron quan voles sobre l'aigua, ja sigui en el mar, en un riu o en un llac, no te'n vagis, que això t'interessa. En aquest vídeo t'explicaré 8 recomanacions bàsiques que has de tenir en compte per volar el teu dron damunt d'aigua, perquè puguis treure imatges espectaculars de manera segura. Avui he aprofitat que venia aquí al costat d'aquest estany, de vora Perpinyà, per gravar-te un vídeo sobre algunes recomanacions importants que has de tenir en compte per volar el teu dron damunt d'aigua. Un dels paisatges que més m'agrada gravar en dron és la costa, però també és vera que volar un dron sobre l'aigua implica una sèrie de riscos, principalment perquè qualsevol error pot acabar fent que perdis el teu dron, o pitjor encara, que el teu dron acabi ple d'aigua. Aquestes recomanacions te serviran tant si vols volar sobre el mar, sobre un riu o sobre un estany com aquest, però has de tenir en compte que cada un d'aquests llocs té les seves particularitats i que les has de tenir en compte. Mentre que en un riu el dron acostuma a estar més protegit del vent, també és cert que acostuma a haver-hi més obstacles, com arbres o roques, i que aquests obstacles poden dificultar la senyal que emet el teu radiocontrol cap al dron. En el mar, en canvi, normalment tenim més espai lliure, menys obstacles, i això fa que la senyal de radiocontrol sigui molt més bona que si estan volant en espais tancats, però també has de tenir en compte que la influència del vent, per exemple, és molt més forta que si estàs volant en un llac o en un riu. I a més, té un inconvenient afegit, que és que si acabes sucant el teu dron en aigües salades, segurament per molt que el recuperis, no el podràs reparar. Dit això, tant si voles en el mar, com en un riu, com en un llac, és important que revisis si aquesta zona té restriccions o no per poder volar tranquil·lament. En un vídeo que trobaràs per aquí t'explicaré com saber a quines zones pots volar si tens un dron de menys de 250 grams. Va, començam. La primera recomanació és que, com sempre, revisis molt bé l'entorn on vas a volar. Abans d'aixecar el teu dron, revisa bé l'entorn i comprova quins obstacles i perills podries trobar durant el teu vol. Arbres, roques, cables, vapor d'aigua, tot això és molt important que ho tinguis en compte, així com també quins ocells hi ha en aquesta zona. D'això en parlarem més endavant. I per acabar, mira bé l'entorn i defineix un lloc d'aterratge alternatiu al lloc on estàs tu, perquè si en cas de que no poguessis tornar fins aquí, puguis aterrar en un altre lloc segur i després anar fins allà a recollir el teu dron. La segona recomanació és que revisis bé la meteorologia del dia i l'hora en què estaràs volant, per assegurar-te que podràs tenir un vol segur. Tot i que això és una recomanació que hauries de tenir en compte sempre, és especialment important si estàs volant damunt d'aigua. Per fer-ho, jo et recomano que facis servir una aplicació com WAV Forecast que et dona molta informació precisa i específica per vols amb dron. Un dels fenòmens que has de tenir més en compte quan voles un dron sobre l'aigua és el vent, perquè has de tenir en compte, i especialment si voles al costat del mar, que hi pot haver ràfegues de vent, canvis sobtats, i que això podria dificultar l'estabilitat del teu dron. Per això pots fer servir una aplicació com Windy que dona informació molt específica i concreta sobre les condicions de vent. Vigila amb el vent, especialment si estàs volant el teu dron al costat de penya-segats, com et deia abans, perquè allà els vents poden ser molt canviants i podria afectar de manera dràstica l'estabilitat del teu dron. Cada dron té una resistència específica a les condicions de vent i per això és important que revisis la fitxa tècnica del teu dron concret per assegurar-te de quina resistència pot assumir. Així, en una app com Windy o WAV Forecast, com et deia abans, pots configurar aquesta resistència al vent perquè t'indiqui si està sobrepassant aquest llindar. En el meu cas, que faig servir un DJI Mini 4 Pro, aquest té una resistència al vent que ronda els 38 km/h. I en aquest cas, l'aplicació de Windy, que ho he acabat de mirar abans de començar a gravar aquest vídeo, em marca que està sobre uns 20-25 km/h. Així que encara tinc una miqueta de marge, però també és important que no puris molt aquest llindar. I una altra cosa important, a part de que recordis subscriure't al canal, és que tinguis en compte que si el dron està volant a contravent, això afectarà molt el rendiment de les bateries i pot fer que el nivell de bateria baixi de manera dràstica. Així que tingues en compte no apurar gaire les bateries quan estàs volant sobre l'aigua per no tenir problemes i que tinguis temps de tornar tranquil·lament i puguis aterrar amb prou bateria. La tercera recomanació és que revisis bé la configuració prèvia del teu dron, perquè tinguis clar què farà el teu dron en cas de, per exemple, que tinguis una desconnexió o de que es trobi algun obstacle. En un vídeo que tens per aquí t'explicaré quina configuració prèvia fer abans de cada vol. Dins aquestes configuracions prèvies és especialment important que configuris bé el retorn al punt d'origen i a quina altura farà aquest retorn al punt d'origen. Per fer això, quan en el primer punt que et deia que revisis bé l'entorn, fixa't bé a quina altura tens l'obstacle més alt del teu entorn. En el meu cas, per exemple, tinc uns pins aquí que deuen rondar els 10 o 15 metres i configura l'altura de retorn al punt d'origen per sobre d'aquesta altura màxima d'obstacles, perquè així el dron pugui tornar sense trobar-se cap obstacle i pugui fer un aterratge segur. Un altre punt important, abans d'enlairar el teu dron, és que t'asseguris de tenir ben calibrada la IMU i la brúixola, com ja te vaig explicar en un vídeo que també trobaràs per aquí. La quarta recomanació és que revisis bé l'estat del teu dron, que tinguis les bateries carregades al 100%, que no hi hagi obstacles dins els motors, que les hèlices estiguin bé.
I una vegada aixeques el teu dron, abans d'allunyar-lo, assegura't que el dron vola bé, vola estable, que no et surten avisos al radiocontrol, que no et surt un avís de cas de calibrar res i, en definitiva, que el teu dron funciona en perfectes condicions. I per acabar, abans d'allunyar el teu dron, revisa també que has configurat correctament el retorn al punt d'origen. Normalment, quan acabes d'enlairar el teu dron, et surt a la pantalla del radiocontrol un avís que s'ha guardat correctament el punt d'origen. Però, si no és així, o si vols modificar aquest punt d'origen, per exemple, per cercar un lloc d'aterratge alternatiu, pots fer-ho d'aquesta manera. La cinquena recomanació és que tinguis molt en compte les aus que pots trobar-te a la zona de vol, ja sigui en el mar, o sigui en un riu, o sigui en un llac. Prop del mar, per exemple, acostuma a haver-hi moltes gavines que poden sentir-se amenaçades per la presència del dron. Això passa especialment en època de cries, si voles prop dels nius, així que has de tenir-ho en compte i anar molt alerta. Si quan estàs volant detectes que les gavines o l'ocell que sigui comencen a atacar el teu dron, una cosa que pots fer és aixecar el dron al màxim que puguis i veure si així es calmen i deixen d'atacar-lo. Si no és així, el millor que pots fer és aterrar el dron immediatament i cercar un altre lloc per volar. Una altra cosa que és important quan voles el teu dron és que siguis responsable i no molestis els ocells que es troben al teu voltant. Com ja et vaig explicar en el vídeo sobre normativa que t'he comentat abans, hi ha zones on no pots volar sense un permís específic. És el cas, per exemple, de les zones CEPA, que estan demarcades específicament per protegir les aus. La sisena recomanació té a veure amb els sensors inferiors i, com ja te vaig explicar en aquest altre vídeo, els drons estabilitzats tenen sensors inferiors que l'ajuden a aterrar de manera correcta i de manera segura i també l'ajuden a saber a quina altura està el dron de terra. Però quan estàs volant el dron sobre l'aigua, ja sigui pel moviment de l'aigua o pels reflexes, pot ser que aquests sensors inferiors no funcionin del tot correctament. Així que tingues molt de compte i no perdis el teu dron de vista i assegura't en tot moment que s'està comportant de manera estable. Per tant, si no tens molta experiència i vols evitar comportaments estranys del teu dron, el més segur és que volis el teu dron en una altura sobre 5 metres sobre l'aigua per evitar-te cap d'aquests problemes. Per poder fer un tipus de planos amb el dron volant rasant a prop de l'aigua, com parlarem en el punt següent, alguns pilots de dron el que fan, potser ho has vist en algun vídeo, és desactivar els sensors inferiors d'aquest dron per evitar aquest tipus de problemes que et comentava. Evidentment, aquesta és una opció que pots tenir en compte, tot i que si estàs començant a volar jo no te la recomanaria, perquè has de tenir en compte que si tens una desconnexió i el dron no està ben configurat, podria ser que el dron intenti aterrar en el lloc que estàs i al no detectar que l'aigua no és una superfície adequada perquè els sensors estan desactivats, t'acabaria aterrant a dins de l'aigua i això evidentment no t'interessa. Feta aquesta advertència, si tot així vols desactivar els sensors inferiors, el que has de fer si tens un dron de DJI és entrar al menú del radiocontrol. La setena recomanació té a veure amb els vols a baixa altura sobre l'aigua. A mi, personalment, és un tipus de plano que m'agrada molt fer, aquí pots veure alguns exemples, però, com et deia abans, té una sèrie de riscos. Tot i això, ara veurem com volar de manera segura perquè puguis també treure aquest tipus de planos i no tinguis cap problema. La primera cosa que faig sempre abans d'aquest tipus de vol és acotar-me tot el que pugui per tenir una línia clara de vista i veure clarament quina distància hi ha entre l'aigua i el dron. Evidentment, no és el mateix mirar el dron des d'aquesta altura, aquí veus que fa a més una mica de pendent, que no baixar fins allà, posar-me el més a prop que pugui al nivell de l'aigua i veure quina distància hi ha en línia directa entre l'aigua i el dron. Una vegada veig això, faig una comprovació al radiocontrol, veig a quina altura està el dron i jo sé que a partir d'aquella altura puc fer un vol segur. La següent cosa que faig és comprovar si els sensors inferiors del dron, com comentàvem al punt anterior, estan activats o desactivats. I fetes aquestes comprovacions ja puc començar a gravar aquest tipus de planos. Realment no és necessari baixar el teu dron a un pan de l'aigua perquè és massa arriscat i realment no notaràs la diferència entre gravar un plano a un pan de l'aigua a tenir el teu dron una miqueta més amunt. I, a més, una altra cosa que pots fer per simular que estàs encara més a prop de l'aigua és inclinar cap avall una miqueta el gimbal de la càmera del teu dron. Tot i que normalment sempre recoman començar i fer aquestes comprovacions prèvies amb la càmera del gimbal totalment en horitzontal per tenir una referència clara de quina altura està el teu dron, una vegada has fet aquesta comprovació pots inclinar sense problema cap avall el gimbal de la teva càmera i així donarà aquesta sensació de que estàs encara més a prop de l'aigua.
I per acabar, sé que és una recomanació evident, però has de tenir en compte que hi ha zones on pot haver-hi onades i has de volar sempre el teu dron per sobre d'aquestes. Va, que ja acabam. La 8a recomanació és que tinguis un pla d'emergència per saber què fer en cas de que tinguis un problema amb el teu dron. És a dir, que tinguis en compte quines situacions es podrien donar, quines emergències podries tenir, perquè sàpigues com reaccionar en cas de que es doni. Si per desgràcia el teu dron cau a l'aigua, és vital que actuïs de manera ràpida i per poder-ho fer-ho és imprescindible que abans hagis definit què faràs en aquest cas. Si et cau en aigua dolça i el dron no ha passat molta estona dins de l'aigua, potser encara tens alguna possibilitat de secar-lo i de que funcioni. Per altra banda, segons la profunditat del riu, del llac o del mar, actuar ràpid pot ser que sigui l'única manera de recuperar el teu dron. I pensa que encara que tinguis una assegurança a tot risc, que inclogui, per exemple, un canvi de dron en cas d'accident, en alguns casos et demanen que entreguis un dron per poder fer el canvi. Per tant, necessites recuperar el teu dron si et cau dins de l'aigua. I més enllà d'això, però no menys important, has de tenir en compte la teva responsabilitat com a pilot. I si et cau a l'aigua és important que el recuperis per evitar contaminar l'aigua. I ja està, aquestes són les recomanacions que has de tenir en compte per volar el teu dron sobre de l'aigua. Anem a fer un resum de totes elles. La primera és que revisis bé l'entorn on vas a volar. La segona és que tinguis en compte les condicions meteorològiques del lloc on vas a volar. La tercera és que t'asseguris de tenir ben configurat prèviament el teu dron. La quarta recomanació és que comprovis l'estat del teu dron. La cinquena recomanació és que vigilis amb els ocells del teu entorn. La sisena recomanació és que configuris els sensors inferiors del teu dron. La setena recomanació té a veure amb els vols a baixa altura. I la vuitena i última recomanació és que tinguis un pla d'emergència. I ja està, espero que aquestes recomanacions et siguin útils la propera vegada que vulguis volar el teu dron sobre de l'aigua. Si t'ha agradat aquest vídeo, recorda fer-li like i mira aquest vídeo que potser també t'interessa. Adeu!